Deixar de fer la mili i fer-se objector avui en dia no ocasiona tants problemes com abans. Fa 10 anys, Cesc Alexandri va ser detingut per declarar-se objector de consciència. I en el reportatge d'avui ens ho explica. Aquestes imatges només tenen 10 anys. Només fa 10 anys que Cesc Alexandri va ser empresonat per exercir el dret a l'objecció de consciència. Un dret que en la majoria d'estats europeus ja estava plenament reconegut. Aquest, però, no era el cas de l'estat espanyol. El 5 de maig de 1986, Cesc Alexandri va entrar detingut al quarter del Bruc i no en sortiria fins 7 mesos més tard. El seu delicte, no voler fer el servei militar. Bueno, em vaig fer objector per una raó molt senzilla, perquè no volia fer la mili. I això queda lleig de dir-ho, però em sembla que realment la raó última és aquesta. Després pots tenir diversos motius per als quals no vulgui fer la mili. Poden ser motius pacifistes, poden ser motius de no entrar en un règim concret, el que sigui, però la raó última és que no vol fer la mili. I s'ha acabat. I això no té contrapartides, a més a més. Sobretot és tot barrejat. Vull dir, no hi ha ningú que tingui una raó clara específica, no? Vull dir, ni la gent que diu que no, és que fer la mili és contribuir al militarisme, etcètera, no és només aquesta raó, sinó que s'hi barreja moltes més coses. Hi ha un motiu molt senzill, llences un any de la vida. Em sembla que aquest ja és suficient, no? Clar, s'hi barreja tot plegat. No hi ha un motiu únic mai, em sembla, eh? Bueno, va ser molt de sorpresa, perquè clar, ja dic, com que ni m'esperava gens ni mica que m'haguessin de processar ni res de tot això, doncs jo anava fent la meva vida normal i un dia se'm presenta la PM i diu, què, s'ha de tenir de port d'exerció? I dic, bueno, doncs mira, vaig fins a casa a buscar la roba, no? I ja està. Per aquella època, feia poc que jo m'havia declarat objector també, ell també ho havia fet i la sorpresa nostra va ser el dia que va ser detingut. El van anar a buscar a casa d'una manera bastant violenta, em sembla, ja una poc adequada, vull dir que van produir una detenció doncs, realment com si anessin a buscar un delinqüent. I quan ens vam assabentar, doncs bé, vam començar-nos a mobilitzar a Cardedeu, vam fer el que vam poder per mostrar la nostra solidaritat amb ell i sortosament doncs, tot el moviment d'objectors de consciència de Catalunya es va mobilitzar. I en aquells moments recordo que el Cesc Alexandri va ser un heroi, malgrat que ell s'ho passés molt malament a la presó i, a més, en vaga de fam. Tenia tanta gent que el recolzava i jo m'imagino que ell, encara que estigués allà molt malament, veia que podia tirar endavant. Ara, els que estàvem aquí fora, quan tu veies la gent a l'estiu que feia vacances, o uns que se n'anaven de viatge, o senzillament nanos que sortien a la nit, i jo pensava, i en Francesc allà dintre tancat, allò és que no... Bueno, nit i dia pensava el mateix, eh? Que, esclar, estava mancat de llibertat, i això és molt greu, per una persona. Vaig tenir una activitat, però gran. Suposo que ja inclús amb els mitjans de comunicació es veia, perquè al dematí ja teníem reunions amb els del MOC, amb els de Milicaca a les tardes, el telèfon totes les vespres que no parava. O sigui, i com que van fer tantes coses, perquè ja recordo manifestacions, bueno, lo de la cadena humana, quan es varen posar davant del govern militar, que ja va haver pedregada i tot, va ser un continu de fer coses. A mi m'arribaven informacions, passa que segur que no m'arribava tot el que passava. Tant important diaris, que sortien coses, tot i que els diaris no deien gaire coses, sortia alguna vegada algun breu, tot tenia d'aquestes. I també m'arribava la informació, curiosament, a través dels mateixos soldats que estaven a la guàrdia, no? Un dia va venir
un paio diu, oi, tu per què mandes els teus col·legues aquí a fer follon, que no sé què? I dic, tu, escolta, me plegues, no? Vull dir que sí, que la informació més o menys anava arribant, però segur que no em vaig enterar de tot el que va passar. Estic convençudíssim que hi ha moltes més coses que no pas jo sé, perquè si no encara estaria allà. Realment no hi havia res a fer. Llevaves... A veure, l'únic que hi havia normal, diguéssim, eren els horaris d'àpats, que es feien... O sigui, hi havia el calabós, hi havia un pati que durien, no sé si una hora al matí o a la tarda, o dues hores al matí o dues a la tarda, no recordo exactament, i a la costa del pati hi havia una peça de menjador. Llavors, bueno, portaven a dinar a les hores que tocava, això sí. Però, bueno, de la resta del dia, doncs, t'havies de buscar la vida per entretenir-te, no? I al principi d'allà, com que a més estava convençudíssim que sortiria de seguida, i llavors jo estava acabant el curs, però em vaig fer portar els llibres de l'escola i mira, ja continuar estudiant, convençudíssim que sortiria. Llavors, això em va anar bé perquè em vaig crear uns hàbits, no? Que em vaig veure que això no anava per aquí, llavors ja vaig, no sé, llegir, vaig fer un far de llegir moltíssim, jugar als escacs. Clar, no, realment no tenies res a fer ni... No hi havia res que tinc massa sentit allà dintre, no? Vull dir que era així. La decisió havia sigut anterior, va ser cap al setembre o així, va venir un dia un del MOC, així de tranquils, perquè teòricament tampoc podien entrar. Vam estar-ne parlant i llavors la vaga, diguéssim, no va ser allò, engegar-la així, va, demà, avui comença la vaga de fam, sinó que una mica la vam preparar a tots els nivells. Una a nivell de mobilització exterior, se sabia que començaria tal dia la vaga, perquè, bueno, si tu vas una vaga dintre del calabós, no s'entera, no s'han mogut, ja pots anar fent que no. No. I l'altra també era a nivell de preparació meu, físic, del cos, no? Vull dir, la dieta vaig anar recanviant una mica per entrar una mica més suau a la vaga, no? Quan va començar la vaga de fam, potser va ser el pitjor moment. Però jo ja dic, en cap moment vaig intentar convèncer-ho de res. Fins i tot recordo que una de les vegades em va telefonar un doctor que era psicòleg d'allà, de l'exèrcit, demanant-me una entrevista. I jo, esclar, vaig quedar una mica sobtada, que tot un no sé què em truqués. I li vaig preguntar, doncs, concretament què pretenia i què volia de mi. I aleshores em va dir que volia parlar perquè aviam si jo podia convèncer el meu fill. I evidentment no vàrem tenir l'entrevista, ni molt menys, perquè ja vaig veure per on anava la cosa i que, és que a més, cap persona té dret a manipular-ne una altra. O sigui que vaig tenir clar que no tindria l'entrevista amb aquest senyor i ell es va quedar convençut que els seus passos no portarien enlloc. No. No sé com va anar. Em sembla que se'ls va informar des de fora, que començava la vaga i em van cridar, oi, tu estàs amb un guardadam? Dic, sí, sí. Doncs res, al cap de 5 minuts tenia una ambulància i m'ha portat l'hospital militar, no? M'estia amb una camilla i pensava, dic, escolta, si només he deixat d'esmorzar, no? Vull dir, que ho fem molts dies, això, no? Llavors, clar, el primer dia va ser així, d'aquells de tontos, no? Bueno, vaig arribar a l'hospital, allà sí que hi havia un senyor d'aquests amb galons, que va posar una mica tonto, però bueno, va ser així. Em van posar el que era el calabós de l'hospital militar, o sigui, on... I feia un fred de por. I llavors em van fer moltes revisions, contínuament estaven fent revisions, tenia molta por. Això també va anar bé que tinguessin por, no? Que va ser que els judicis no es van arribar a fer mai. Això em cagau. És que, a més, aquella època era molt estranya, perquè tot estava molt confós. Acabava de sortir el Codi Penal de l'Unitat nou. Va sortir mentre jo estava allà. Hi havia la llei d'objecció que estava recorreguda al Tribunal Constitucional. Dos motius bàsics eren, un, el fet de que tu puguis objectar quan vulguis, encara que hagis començat l'emili o no. L'altre, que tu, quan objectes, no tens per què explicar per què objectes. O sigui, tu no tens per anar a explicar a la gent els motius de les teves decisions, no? Que això, en canvi, estava a la llei, on estava així, no? Les dues coses van sortir denegades precisament aquell estiu. En aquella època, l'any 84, tot just s'estava començant a parlar de la llei de l'objecció de consciència. Hi havia hagut un decret que permetia l'objecció de consciència en aplicació de la nova Constitució, però no hi havia una llei que ho desenvolupés. Per tant, tots aquells que ens declaràvem objectors en aquells moments no deixàvem de ser una mica pioners. Evidentment, els de feia 10 anys, aquells eren molt pioners perquè van anar a la presó directament. Nosaltres som un terme mig que no vam anar a la presó, però sí que era un risc apuntar-se a l'objecció perquè no se sabia què podia passar. Sortosament, tot aquell grup de gent d'aquella època, un cop va ser aprovada la llei d'objecció, vam ser amnistiats,
i ens van comunicar, o no comunicar, perquè jo mai he rebut cap altra comunicació de l'exèrcit, però sí que sé que tot aquell grup de gent, que eren molts milers de persones de tot l'estat espanyol, van ser amnistiats i, per tant, no hem tingut l'obligació ni de fer el servei militar ni cap cosa substitutòria, ni cap servei ni militaritzat ni no militaritzat que ho pogués substituir. Un bon dia es van presentar amb una figura estranyíssima. Bueno, clar, suposo que tot el merder els havia tocat molt, no? I els van buscar una sortida estranya, que va ser que em van donar la presó atenuada, que en deien. La presó atenuada volia dir que jo m'havia d'estar a casa, complint la presó, en aquest cas encara era preventiva, no havia sortit del Consell de Guerra, fins que es fessin els Consells de Guerra, llavors decidirien, no? I, bueno, vaig sortir així, i vaig passar així, la tira de temps, molt. L'eix fiscal va, no sé si diu sobreseguir o no sé què va fer, bueno, el cas és que va dir bueno, que jo no havia fet res, i van desestimar la causa, ells mateixos, el fiscal, no el jutge. Que això, a més, llegint la sentència aquesta, és molt curiós, perquè en el fons estaven admetent el que ells sempre han negat, que és l'objecció després de començar la mili, perquè teòricament a mi em processaven per això, no? Tot i que no fos cert, em processaven per això. Llavors és una cosa que jo no he entès mai com no s'ha acabat d'aprofitar, perquè hi ha un cas claríssim de jurisprudència que diu no, aquest senyor, com que vol... És que el que diuen és això, com que volia ser objector, doncs que ho sigui, ja van fer objectar. I en canvi s'estaven contradient i ho van admetre-ho, no? I això s'hauria d'aprofitar, m'ho ensenyeu, però mira. Però finalment, l'any 84, amb 22 anys, em vaig declarar objector de consciència per dues vies. Una és enviant la instància reglamentària a través del govern civil al Servei Estatal d'Objecció de Consciència, i l'altra és que el dia que m'han cridat files, és a dir, que vaig anar a buscar el petate i el bitllet de tren que em portava a Còrdoba, al campament, vaig allà manifestar que m'havia declarat objector i que, per tant, no pensava incorporar-me a files. Vaig ser, juntament amb dos altres companys, amb tot el grup de gent que hi havia en aquell matí de gener aquí a Barcelona, érem tres persones els que vam declarar els objectors, vam ser apartats del grup i ens vam posar en la cartilla militar un segell, que aquí hi ha la firma d'un comandant, que es diu Enrique Camps, que em diu que jo estic, doncs, que he al·legat objecció de consciència i que, per tant, quedo... la meva incorporació a files queda aplaçada. Aquest, per sort, és el meu últim contacte amb l'exèrcit espanyol, un exèrcit al qual mai no he tingut cap mena d'amistat ni de relació, excepte aquesta cartilla obligatòria que em van donar el seu dia. Actualment, el procediment per fer-se objector s'ha regularitzat. Un jove que vulgui fer-se objector de consciència només ha d'omplir una instància al govern civil de la seva província. Al cap d'uns mesos rebrà la notificació conforme ha sigut acceptat com a objector de consciència. En aquest moment comença un període d'espera fins que rebi la borsa amb tots els destins i possibilitats. Aquesta espera acostuma a ser de 2 a 3 anys. Un cop decidides les destinacions, el noi s'incorporarà a l'anomenada prestació social substitutòria, que ara mateix és de 13 mesos. La persona més directa amb la qual vaig estar en contacte tots aquells 7 mesos és precisament el Xavier Rius, que al cap d'un parell d'anys va treure aquest llibre, que és l'objecció de consciència. Ara potser ja ha quedat una mica desfasat, però que aquest xicot estava super, super empapat de totes aquestes coses i, en fi, quan van fer els passos per anar a Madrid, tot això, és ell el que se'n va cuidar. I aquest llibre, ja dic, és un llibre que molta gent l'hauria de llegir, perquè encara que no siguin ara les normes d'avui dia, hi ha una història de tota l'objecció que és molt interessant. Però va ser un episodi, jo crec, molt trist, i que es veu, doncs, com l'exèrcit o l'Estat en general no permet cap mena de sortida o de fet que trenqui les seves estructures limitades. I bé, en aquells moments, fa 10 anys, era el cas del Cesc Alexandri, en aquests moments, doncs, hi ha casos similars que són els dels insumissos. Una mica la situació dels objectors de llavors, penso jo que és la situació dels insumissos d'ara.
l'objecció s'ha regularitzat moltíssim en aquests moments i, bueno, segueix uns cursos molt clars. Llavors, penso jo que la persona que en aquests moments està com a insumís ve a correspondre a l'objector d'aquella època, em sembla a mi. Per tant, en aquest moment cal ser insumís.